Com ho tenim això? A punt o no? Montero va... O Marcel Segres... Vale, són els Melfields. Us va bé com a nom de tot? Sí, és que per això ho vaig fer. Aquí teniu. Què voleu? DVD o DVD? Això és DVD, no? Sí, va ser la DVD. Sí, sí. Hosti, n'hi ha més... Hi ha més merda. N'hi ha un que no se'n penja. Quanta gent sou? De moment 13. M'agrada, que sigui així, perquè això vol dir que no hagués... Està bé. Bueno, ya tenemos el cambio, ya tenemos una Recordeu que és 2 minuts inclòs els crèdits i que si hi ha exteriors s'han de rodar al poble. I la paraula pot ser o bé si hi ha diàleg, pica, o si hi ha diàleg, Ara dirà l'objecte de reficar-se. Aquest no sabien apuntar? O sí? No tenen ni cap. Ja. Oh, falta l'objecte, eh? Ara ens el portaran, eh? Ah, bueno, ja l'he vist.